Míriam Hatibi ens comenta: aquesta confrontació és la que no vull, la que ens fa oblidar que la lluita és comuna i que la societat és de tots. Els problemes globals, el terrorisme entre ells, no afecten tan sols a les persones no musulmanes, sinó a tots, com a ciutadans europeus, però també com a amenaça que pesa sobre tot el món. Ens ho explica el seu llibre Mira'm els ulls. Esmentem també un hadith preciós del profeta sallallahu alaihi wasallam. El millor ésser humà és el que dona més benefici a la humanitat. Jihad, jihad. Llegim l'Alcorà, capítol 7. En aquesta primera leia que comentarem, que és el capítol 61, versicle 4, Déu estima els que lluiten, en fila, per la seva causa, com si fossin un sol edifici. En primer lloc, la paraula lluitar és yuqatiluna, si ho pronuncio bé. Per tant, és un verb específic de lluita, però es refereix a qüestions indicatives tàctiques, purament tàctiques. De fet, aquí venen algunes especificacions d'aquesta lluita en fila i com si fossin un sol edifici. En aquesta ocasió, en el tafsir d'Al-Qurtubi, també parla del tema del suïcidi, de gent que de manera exagerada, impulsiva, donava la seva vida, i llavors cita el Qurtubi recordant aquesta prohibició del suïcidi, fins i tot en moments de guerra, el capítol 2, 195, i diu: no us llanceu vosaltres mateixos a la destrucció. En el mateix capítol, una mica més endavant, als versicles 9-12, es troba aquest fragment on s'esmenta diverses idees que poden xocar, per exemple, que ell és qui ha enviat el seu missatger amb la guia i la religió verdadera perquè prevalgui sobre totes les religions. Llavors, en aquest cas, aquest prevaldre sobre totes les religions es refereix, el mateix Al-Qurtubi ho esmenta, es refereix a la vinguda de Jesús, Isa, en àrab, en els últims dies de l'existència de la humanitat, doncs vindrà de nou el profeta Isa, i és en aquest sentit que tornarà a prevaldre la religió, tornarà a l'islam a ser una religió estesa a la humanitat, no es refereix a una qüestió que hagi de justificar cap mena d'acció bèl·lica, ni defensiva ni no defensiva, en aquest cas, en l'actualitat. El context històric d'aquesta leia és just abans de la batalla d'Uhud, per tant està intentant explicar la transacció, explicàvem en un altre vídeo com aquesta transacció és una metàfora propera per fer més comprensible aquesta qüestió al musulmà de l'època, i llavors aquesta explicació pretén donar ànims i motivació a les persones que estan a punt d'enfrontar-se a la batalla d'Uhud. De fet, com que la batalla d'Uhud es va perdre i va ser degut en gran part que van desertar una gran quantitat de musulmans, aquesta leia s'interpreta com a anticipació del que passarà després a la batalla d'Uhud, en què molts fugen. Llavors, en aquesta ocasió també, el Qurtubi esmenta un hadith que el volem comentar perquè en fi, també hi ha idees que de vegades han despertat prejudicis a persones que no coneixen l'islam, siguin musulmanes o no. Diu en aquest hadith el profeta, parlant del paradís,
que aquí s'esmenta que diu hi haurà llars formoses als jardins del paradís. És un palau de perles al jardí amb 70 cases de rubís vermells, a cada casa hi ha 70 habitacions d'esmeraldes, amb 70 habitacions i 70 matalassos de tots els colors, i sobre cadascun d'ells una dona de les Uris. A cadascuna de les habitacions hi ha 70 taules servides amb 70 menjars diferents i 70 servents. I Allah, tabaraka wa ta'ala, donarà al creient amb un sol menjar la força que donaria tot allò. Diverses qüestions. En primer lloc, les imatges amb aquest número 70, que significa una gran quantitat, és com un numeral que vol expressar molta quantitat. La descripció no deixa de reflectir els interessos materialistes de la societat del moment, com si avui dia diguéssim que al paradís hi ha són unes vacances al Carib, on no tindràs que fer la bugada, netejaran l'habitació, et fregaran els plats, et serviran, iràs al restaurant i et serviran. És una mica, perquè ens entenguem, seria l'actualització d'aquesta imatgeria. Quan parla de que hi haurà a diferents matalassos les Uris, aquí hi ha una interpretació que no està bastant contestada, almenys així ho explica Dolors Bramon a l'Islam avui, que seria que hi ha un sentit metafòric. Realment sembla que això no és així, sembla que és literal. En qualsevol cas, les interpretacions que es puguin fer han de tenir en compte dos factors. En primer lloc, que aquestes imatges es revelen sobretot en època de la Meca, quan els companys del profeta, sallallahu alaihi wasallam, encara no s'havien casat i, per tant, era una imatge potent per poder fer entendre als companys del profeta, sallallahu alaihi wasallam, com havia de ser el paradís. De fet, quan aquests companys es casen més endavant i es revelen passatges a Medina sobre el paradís, de cop i volta desapareixen aquestes Uris i es parla d'altres aspectes, com per exemple el retrobament amb la família. Això és important perquè aquí es veu un possible significat metafòric d'aquests passatges, depenent de les circumstàncies de cada persona. Aquest significat metafòric és lícit tenint en compte, ho hem esmentat en algun vídeo anterior, tenint en compte el passatge 3.7, en el qual es diu que uns passatges són literals i uns altres són metafòrics. I un altre aspecte que cal tenir en compte amb això de les Uris és que, des del punt de vista de l'Alcorà, les dones, el paradís de les dones és exactament igual. És a dir, que si imaginem que hi hagués Uris, per les dones també tindrien el seu equivalent, els seus servents, etc. Per tant, cal tenir una mica de perspectiva cultural i perspectiva històrica per poder valorar aquest passatge i aquesta idea de les Uris i la idea del paradís. Més enllà d'això, no tenim coneixement com per definir quin és realment el paradís. De fet, és una qüestió metafísica. Per tant, realment és complicat de descriure i de fer entendre als éssers humans que nosaltres puguem arribar a comprendre realment què és el paradís. Més enllà del valor positiu que es transmet amb aquestes imatges. Uns capítols més endavant, a 66.9, trobem aquesta leia: profeta, fes front als que van rebutjar el missatge i als hipòcrites. Fixeu-nos en aquesta segona part, els hipòcrites, que també recull, per tant, a musulmans. En aquí Isa García fa una nota a peu de pàgina parlant dels que rebutgen el missatge i ho explica, dona una explicació molt semblant a la Dolors Bramon. Esmento aquests dos divulgadors perquè tenen diferències també en alguns conceptes sobre l'islam, però justament sobre aquest tema de la jihad i el tema dels kufar coincideixen.
Llavors, com a últim apartat en aquest capítol, volíem esmentar una sèrie de leyes que tenen a veure amb el càstig de Déu i que de vegades s'esmenten també com a justificació de la violència que s'incita al musulmà contra els no musulmans. Són les següents, esmentarem 4 fragments, 4 leyes. Els que s'obstinen en negar la veritat els castigaré severament en aquest món i l'altre, i no tindrà qui els ajudi. Infondrem por als que rebutgen la veritat per haver durat altres coses a més de Déu, sense fonament lògic ni evidència revelada. En aquest cas, diu la seva llar serà el foc, etc. Hi ha altres aspectes. Després diu, veuràs que qui té una malaltia als seus cors, es refereix a la hipocresia, s'afanya buscant la seva complaença. I diuen, tenim por que ens arribi una derrota, però pot ser que Déu els tingui preparada una victòria o algun altre decret, i llavors hagin de penedir-se del que pensaven. Volem aturar-nos en aquesta part, però pot ser que Déu els tingui preparada una victòria. Això és molt important per desfer algunes idees que pretenen qüestionar la veritat de l'islam, com per exemple que a persones que no tenen un comportament just, que són persones injustes, moltes vegades durant aquesta vida doncs, no han rebut cap mena de càstig per part de Déu, no han rebut que la vida els ha anat bé, i llavors això ho recull el propi Alcorà, com és lògic, i per això parla d'algun altre decret, de manera més general, i després del penediment, un penediment que arribaria massa tard. Finalment, és que potser pensen aquells que tenen els cors malalts que Déu no traurà a la llum el seu ressentiment. Fixem-nos que a vegades s'esmenta aquesta llei i en el fons del que està parlant és del dolor i del patiment que comporta l'allunyament de Déu dintre de la concepció real que s'ofereix a l'Alcorà, i llavors això és com tirar-se pedres a la pròpia teulada, el ressentiment que es genera cap a un mateix pel fet de tancar-se. És un emmalaltiment del cor que en el fons és voluntari, és conscient. Bé, totes aquestes aleies el que tenen en comú és que Déu està parlant i és Déu que infringeix aquest càstig. Per tant, això no justifica que el musulmà hagi d'emprendre també aquest càstig. A part de les circumstàncies que són, un cop més, circumstàncies molt concretes i molt específiques. Vull dir que en aquest sentit tampoc hi hauria una justificació. Realment la imitació dels valors, dels atributs d'Allah subhanahu wa ta'ala tenen a veure més amb d'altres qüestions, però amb temes de càstigs contra pobles, contra comunitats, són més una manera d'expressar una evidència històrica i una prova de les conseqüències dels nostres actes i, per tant, de la nostra llibertat d'escollir, i que aquest càstig no és que sigui una amenaça, sinó que és una advertència, una informació sobre la responsabilitat que tenim del nostre comportament, del benefici que això ens pot aportar en aquesta vida i a l'altra, i del perjudici que ens pot aportar en aquesta vida, com és el cas del ressentiment o de tenir un cor malalt i per tant estar en aquests estats d'ansietat, de buidor. Per tant, els perjudicis que pot portar en aquesta vida i a l'altra.